Han passat moltes coses a la meva vida últimament. Ets molt seriós per l'edat que tens, home. Relaxa't. He estat traçant un pla. Quin pla? El primer pas és que alliberis la ment per trobar el teu veritable camí. Però què? Va! Corre! Entra al cotxe! Arrenca, va! Ho has fet de conya. Acabes de completar el pas 2 molt abans del que esperava. Estic fart que els dolents se surtin amb la seva. Algú haurà de deixar-hi la pell perquè el món sigui lliure. Enhorabona! Has trobat el teu camí. Ja tens els 3 passos completats. Potser ens hauríem de globalitzar. Som-hi, tità. Aquest és el teu pla, mestre? Tu, tranquil. El papa t'ensenyarà uns quants trucs. Necessitem un pla. No podem deambular pels carrers. Per què no creem un blog? Ara estan de moda. La gent pot escriure'ns allà per demanar ajuda. Som-hi. I quin cas busques? La primera missió. No volem els teus diners. Tenim altres plans per tu. Treu-te la roba. Què vols de mi? Creus que el formaldehid és inflamable? Ens veurem molt aviat.